Em trec el barret davant de tots els professors, de tot l'esforç que han fet. Ja sabeu que anem molt atrafegats, tant pel que fa classes, com pel que fa activitats extres, com pel que fa a concerts extres que tenen tots ells. Per tant, poder-los ajuntar tots avui aquí crec que és un luxe de l'escola, és un luxe que poques escoles es poden permetre, perquè realment el 100% dels professors del centre musical estan avui aquí. I per tant, abans de començar el concert, espero que us oferim un fort aplaudiment i esperem que us agradi molt i molt aquest concert. Moltes gràcies.